Expliquem més coses perquè la filòloga Mònica Sales, que és professora associada del campus de la URB a les Terres de l'Ebre, fa uns dies que ha presentat el llibre Quan les revistes conten rondalles. Avui ens acompanya Mònica Sales, bon dia. Bon dia. Quin és el valor d'aquest estudi? Perquè és un estudi que va guanyar el Premi Serra i Boldú de Cultura Popular. Quin és el valor d'aquest llibre que has presentat fa uns dies a Jesús? Explica'ns què és el que has volgut fer. A veure, aquest treball és fruit d'un projecte de recerca, de diferents projectes de recerca que aconseguim des de la URB a través del Ministeri, i jo primer com a becària predoctoral i després com a professora associada formo part d'aquests projectes i llavors elaboro una tesi doctoral sobre rondallística a la premsa catalana del segle XIX, cau a les meves mans al cap d'un temps de jo haver presentat la tesi i les bases d'aquest concurs Valeri Serra i Boldú, i llavors el que faig és acotar una part de la meva tesi per presentar-la com a treball. Què és el que hi ha quan les revistes conten rondalles? El que hi ha és un estudi sobre com l'interès per la literatura oral arriba a casa nostra, sobre com diferents persones, diferents erudits catalans comencen a interessar-se per tot això i per quin motiu ho fan, i després per qüestions d'espai jo em veig obligada a no poder publicar tot el corpus de les 127 rondalles que edito, només el que faig és donar les dades bibliogràfiques perquè l'estudiós les pugui anar a buscar si li interessa. Llavors aquest tipus d'estudi el que fa és contribuir a la línia de treball que nosaltres duem a terme des de la universitat, des de l'Arxiu de Folklore del Departament de Filologia Catalana, que el que fem allí és estudiar literatura oral, sobretot rondallística. Tot aquest interès per la literatura oral comença durant la Renaixença, no? Sí. Aquí a Catalunya sí, hi havia el moviment romàntic a Europa, estava molt desenvolupat, i és aquí a través de la Renaixença quan la gent comença a tenir interès per aquelles coses que ens identificaven, una mica per la pagesia, per la llengua, per la història, per la cultura en general. Llavors, a través de la llengua, de l'interès que tenen els estudiosos per la llengua, per buscar aquella llengua com més pura millor, és quan comencen a apropar-se a indrets que no han estat gaire contaminats per la ciutat, diguéssim, i a partir d'aquí és quan comencen a demanar als habitants d'estos indrets manifestacions de literatura oral, llegendes, rondalles, etc. I a partir d'aquí comença tot aquest treball de búsqueda i de recerca de materials. Tot això queda després recollit a revistes i periòdics, no? Exacte. Que és la teva font de recerca, no? La premsa, com actualment el que fa és traslladar les preocupacions, les inquietuds o el que es fa en cada època, i llavors el que vam començar a fer en aquell projecte era buidar totes les manifestacions de literatura oral que hi havia a la premsa, endevinalles, acudits, llegendes, dites populars, tot. El que passa és que jo després, per a centrar-me en la meva recerca, me quedo només amb el corpus de rondalles perquè el material era immens. És un procés en paral·lel a altres països d'Europa en què també el nacionalisme emergent als diferents països fa que creus que l'interès pels contes populars, no sé, si és en paral·lel a tot això? Alemanya, per exemple, també viu un moviment molt així, i per exemple els germans Grimm a Alemanya també fan un paper de destapar aquestes joies immaterials i aquests productes que són propis de l'oralitat. I les rondalles el que feien era transmetre coneixement, que una mica encara ho fem ara, però adaptant-les als nous temps. Hi ha històries semblants als contes populars que coneixem? Sí. A veure, els estudis de rondallística tenen una metodologia que és internacional. Llavors, les persones que ens dediquem a la rondallística utilitzem un sistema de numeració de rondalles que és universal. De manera, per exemple, que si jo ara et faig una entrevista a tu i tu m'expliques la rondalla del Patufet i jo l'enregistro i la transcric, jo puc parlar amb un company d'una universitat alemanya, per exemple, i dir-li: mira, aquest matí he estat amb un periodista, m'ha explicat la rondalla del Patufet, he recollit el tipus ATU700. Ell sabrà perfectament què és en Patufet, amb aquesta terminologia i amb aquests números que nosaltres utilitzem a l'hora de fer recerca. I llavors això el que et permet és veure com les rondalles s'escampen o com els mateixos arguments es reprodueixen en diferents indrets del món, amb algunes variants i amb alguns canvis, però sí, és un món molt màgic, la veritat, perquè trobes arguments aquí i arguments a altres països. Això vol dir que les rondalles, que els contes populars segurament tenen una arrel comuna, no?
Sí, hi ha diferents teories. Hi ha teories que situen l'inici a la Índia, hi ha teories que diuen que és indoeuropeista, hi ha teories que el que fan és buscar, a través de totes les versions possibles que es pot trobar d'una rondalla, és buscar una cosa que es diu arquetip, que és com si diguéssim la versió primària, a partir de la qual s'han desenvolupat les altres. I hi ha diferents teories que parlen sobre això, sobre una creació única i després tot aquest procés d'escampar-se. Hi ha rondalles pròpies de Catalunya o hi ha rondalles, anem a filar més prim, pròpies del nostre territori? Jo crec que no, tant com a pròpies no. Són relats que es troben arreu i tu la mateixa rondalla la pots trobar a Tortosa i la pots trobar a Tarragona i la pots trobar a Barcelona i a Reus i al Pirineu. Hi haurà potser algunes variacions, però no. En les llegendes és diferent, perquè la llegenda està escrita o bé a un territori, o bé a un edifici, o bé a un personatge, però les rondalles no, són universals. I contactes entre rondalles i llegendes? Sí. Sí, no? De fet, la línia que separa la rondalla i la llegenda és molt fina, científicament parlant, i de vegades costa saber si realment allò és una rondalla o és una llegenda per les característiques que té. El que passa és que amb el tema de les rondalles, que està molt més treballat i existeixen índexs de rondalles que et permeten trobar el número, això que t'explicava abans, és molt més fàcil adscriure un relat a si és una rondalla, si està analitzada, diguéssim, però la línia que separa aquests dos gèneres de la literatura oral és molt fina. Crec que en aquest estudi has trobat rondalles que no estaven catalogades fins ara, que no tenien aquesta numeració encara. No, tenien la numeració, però no estaven localitzades o bé als Països Catalans o bé a Catalunya. O sigui, als índexs internacionals trobàvem presència d'aquestes rondalles en altres països, però o bé a Catalunya no teníem constància que aquestes rondalles existissin o bé al conjunt de països catalans. Per tant, és aquesta l'aportació, potser més important a nivell científic, no? Sí, i després també poder presentar de manera aglutinada tot un corpus de rondalles que es presenta dispers, perquè és durant molts anys i en moltes revistes diferents. Jo de revistes n'he mirat moltes pàgines, passes moltes hores, no només buscava rondalles, sinó que ja t'he dit que buscava tots els gèneres possibles. Llavors allò ho anava passant a una base de dades i són moltes les hores que he passat davant de revistes diferents de Catalunya i d'altres zones dels Països Catalans. Parlem no només de rondalles, quin tipus de rondalles, d'endevinalles, d'embarbussaments, de cançons has pogut localitzar? De tot. De tot. De dites populars, des de les més vinculades al món de la pagesia, a altres sectors, llegendes, ja et dic, o bé vinculades a un edifici, o bé vinculades a un moment històric, o bé vinculades a un personatge. De rondalles també, el corpus de la meva tesi doctoral són 127 rondalles diferents, algunes de les quals tenen tipologia ATU, aquest número que t'explicava abans, i altres que no. Acudits, per exemple, hi ha revistes que són de caire més satíric, que presenten molts acudits diferents, endevinalles. Llavors hi ha moltes revistes que tenen també l'apartat aquell com de passatemps, i allí apareixien moltes endevinalles que a la setmana següent donaven la resposta, per exemple. El corpus de material és extensíssim. La base de dades que tenim és immensa de material. Hi ha rondalles que encara s'expliquen avui, que hagin evolucionat adaptant-se als temps moderns i que encara s'expliquen d'alguna manera als nostres dies? És a dir, les llegendes urbanes tenen la seva font original a les rondalles d'aquella època, del segle XIX o de segles anteriors? A veure, les llegendes urbanes és un gènere diferent, beu dels rumors. Una llegenda urbana es construeix damunt d'un rumor. I aquestes llegendes urbanes són vives actualment, i depenent de les temors que hi ha en cada època, se n'expliquen unes o se n'expliquen unes altres. Per exemple, suposo que tu recordaràs durant una època el gran nombre de llegendes urbanes que hi havia sobre la sida. Ara, en canvi, això ja no ho necessitem tant de dir perquè la conscienciació que hi ha en la societat és diferent. Ara, per exemple, ens preocupem si als restaurants xinesos s'hi menja gat o gos o no, per exemple, aquestes coses continuen. O ens preocupem pel tema del tràfic d'òrgans, etc. Però és veritat que les llegendes urbanes depenen molt de les tendències o de les temors de cada moment. Les rondalles ens ensenyen sobre la vida i ens expliquen... Sí, és que són gèneres molt diferents i a més estan adreçades a públics molt diferents. La rondalla és per a un públic infantil,
a través de les rondalles tu dones contingut de lliçó moral. En societats no alfabetitzades eren una manera de transmetre coneixement. Ara també, en societats alfabetitzades també les podem utilitzar i les adaptem a les necessitats que tenim. I les rondalles, elles per elles mateixes, ja fan evolució. Per exemple, tu llegeixes versions de rondalles que no han passat pel filtre de Walt Disney, per exemple, i són molt diferents les coses que s'expliquen. Perquè, per exemple, la factoria Disney el que fa és agafar aquells relats que són propis de la tradició oral, però polir-los per a vendre'ls al públic que necessiten. Una Blancaneus amb un dit tallat segurament que no vendria, i jo he llegit moltes versions de la Blancaneus que com a prova de la mort, diguéssim, li porten un dit a la madrastra. O els dits de les germanes de la Ventafocs. Sí, els germans Grimm recullen perfectament això, com es tallen els dits del peu o el taló, perquè total, la mare els diu, si un dia sou reines no haureu de caminar, per tant no necessiteu els peus com els necessiten la resta de persones perquè us portaran a coll. I en canvi després això no ha transcendit ni a les pel·lícules Disney, evidentment, perquè comercialment això no ven, ni després tampoc a altres edicions de la Ventafocs o d'altres rondalles que es puguen fer. Potser això ha sigut una tendència a l'època moderna que s'ha anat dulcificant el que és el contingut dels contes populars i de les rondalles, perquè abans eren realment molt més crues, molt més crues, molt més truculents. Pinotxo també crec recordar que es penja d'un arbre, no? Això no ho conec tan bé, potser. Hi ha una versió de Pinotxo que sí que Pinotxo acaba suïcidant-se. A veure, és que, per exemple, de la Caputxeta hi ha molts estudis que parlen d'una possible violació darrere de tota aquesta història, amb el personatge del llop o l'auxiliar del caçador, que apareix en unes versions sí i en les altres no. I és veritat que tenim la tendència a pensar que aquest tipus de material és un material dolç, és un material que els rols dels personatges estan ja molt tipificats, la dona sempre està a l'espera que l'home faci alguna cosa. Jo penso que avui dia això ho hem de continuar utilitzant, tots aquests materials. Hem d'educar la mirada dels xiquets i les xiquetes que s'apropen a aquests materials i hem de tractar-los amb normalitat. Les rondalles les hem de tractar a l'escola com hem fet sempre, perquè és veritat que traslladen coneixement. Una altra pregunta que m'interessa també com a periodista. Quina era la riquesa de publicacions de revistes a Catalunya durant el segle XIX? Et refereixes a temàtiques? A veure, la premsa de l'època reflecteix molt l'interès que tenien de difondre què era Catalunya en aquell moment. És veritat que en funció de la revista, si és una revista de caire més satíric o si és una revista de caire més informatiu, les coses que ja són diferents. Tot i que jo de vegades has de fer lectura en diagonal, perquè si no encara estaria ara buidant revistes, t'adones que parlen molt de les joies arquitectòniques, parlen molt del món rural, parlen molt de les joies immaterials, com ara tot el procés de literatura oral, parlen molt de temes polítics, sempre en funció de la característica de la revista. Però sí que es veu molt aquesta necessitat d'expressar com som al segle XIX, que també ho fem ara, de fet, a través de la premsa també expliquem com som a través de les notícies, però és molt rica, amb moltes il·lustracions, és una altra manera de fer premsa. Aplicat això a l'època actual, les xarxes socials són com una derivació de tota aquella premsa, sobretot pel que fa a la difusió de rumors, de llegendes urbanes, també de... Tot el tema tecnològic ha influït molt en tot aquest procés de transmissió de la literatura oral, i la literatura oral ha hagut d'adaptar-se a aquestes noves maneres de fer córrer aquests gèneres. Tu ara, per exemple, a través dels memes que corren a través del WhatsApp, pots localitzar acudits, i són acudits dels de sempre, però que se'ls afegeix el component visual, no sé, un dibuix, una il·lustració, i per tant a aquell acudit de sempre li dones un valor més perquè l'has de fer córrer a través del WhatsApp, o un rumor que pot circular a través d'una cadena de correu electrònic. Llavors veus com el procés d'adaptació que fa la literatura oral no s'atura i diu això em guanya terreny, sinó intento adaptar-me per continuar difonent-me a través d'aquí. I és veritat que les xarxes socials ara fomenten molt tota aquesta rumorologia i totes aquestes coses.
D'acord, repassarem però la premsa actual ràpidament perquè ens queda poc temps. Començarem per la portada del diari Ebre, que avui titula que el rastre de Tarragona, és a dir, el rastre de Tarragona als paradisos fiscals. Hi ha dues investigacions que tenen contactes amb l'escàndol financer, l'especulació urbanística del complex Parc Central, pendent de judici, té nexes amb Suïssa, Liechtenstein o les Antilles neerlandeses, i el cas de Puerto Rosario també està vinculat a Panamà i Andorra. L'oli del Barça ha fet a la Palma d'Ebre, és la foto de portada del diari d'avui, i també és notícia que mor l'últim deportat ebrenc als camps nazis, Joan Baptista Nos, era veí d'Alcanar, va ser alliberat de Gusen i ha mort als 91 anys. Veurem també la portada de la Punt per al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La futura vegueria del Penedès rep un nou impuls. També diu este mitjà que hi ha 211 persones de més de 100 anys a la demarcació de Tarragona. Veurem també la portada del Punt avui per a l'edició nacional. Caducitat programada. Els fabricants fan servir l'obsolescència programada per fomentar la renovació constant dels aparells, per tant això no és una llegenda urbana, realment els fabricants fan aquesta pràctica, la llei empara això i els usuaris tenen poc marge de maniobra, però ja comencen a sorgir solucions. L'objectiu terrorista era de nou París, la Fiscalia belga diu que la pressió policial es va fer canviar l'objectiu, també és notícia que Iniciativa es conjura per ser l'alternativa a Convergència. Més portades. La Vanguardia, el PSOE assumeix que Sánchez serà candidat sense primàries. També diu La Vanguardia que els papers de Panamà irrompen a la cita de l'FMI. Veurem també les portades del Periódico i de l'Ara. És una llàstima, carta del PSOE a Podem. Sánchez hauria acceptat el 70% de les propostes sense el referèndum a Catalunya. La cursa de tots, 65.000 persones participen en la festa del Corte Inglés, és la imatge de portada del Periódico. Més portades, la de l'Ara, Catalunya reforça el seu propi aparell antijihadista, la imatge de portada és per a l'atenció al camp de refugiats d'Idomeni. Convergència assumeix d'entrada el deute de CiU, és l'altre tema destacat a la portada de l'Ara. Ràpidament veurem també els diaris de Madrid, El País, la desesperación y la violencia llevan a los refugiados al límite, és el tema d'obertura al país. També veurem què diu El Mundo. Rajoy ofrecerá a Sánchez ser vicepresidente del gobierno. Y a La Razón y a l'ABC primer, PP y Ciutadans ganan terreno y rozarían la mayoría absoluta. És un baròmetre de GAT3 per a l'ABC. Y finalment a La Razón, el 83% de los votantes de Iglesias, de Podemos, rechaza un gobierno PSOE-Ciudadanos. Bé, és el tema d'obertura a La Razón i fins aquí el repàs a la premsa, avui més curta. Fins aquí també l'entrevista, la conversa amb la Mònica Sales. Gràcies per acompanyar-nos. Fins aviat, que vagi molt bé.